El ple de mans de l'Ajuntament de Sant Pol de Mar va començar un cop aprovada l'acte de la sessió anterior per unanimitat amb la presa de possessió del nou portaveu d'Iniciativa Verds Esquerra Unida i Alternativa, Bernat Ferrer, que va jurar el càrrec en substitució del regidor Manel Puig. Posteriorment es va dur a terme el sorteig de les meses electorals amb motiu de les eleccions generals convocades pel 26 de juny. La secretària del govern, format per Convergència i Unió i Junts per Sant Pol, va llegir la llista de persones que, segons el sorteig, configuraran les meses electorals. El punt número 4 de l'ordre del dia consistia en l'aprovació del conveni de col·laboració per a la prestació de serveis relatius a l'oficina d'habitatge situada a Calella. La intenció de la proposta és que els habitants de Sant Pol s'estalviïn anar al servei comarcal i puguin ser atesos a Calella de forma molt més personalitzada. Tots els grups polítics, menys Iniciativa, que es va abstenir, van votar a favor. L'alcaldessa Montserrat Garrido va assegurar que es tracta d'un gran acord. Amb aquest acord el que fem és que a través de l'oficina que hi haurà a Calella, allà podran fer presencialment totes les accions i tots els tràmits o documents que hagin de fer, tant el que són les ajudes de lloguer com els desnonaments, el tema de les hipoteques. El següent punt va ser una moció presentada pel grup d'Esquerra Republicana per la defensa de la sobirania del Parlament de Catalunya contra els atacs a les lleis catalanes. Concretament es va referir a la llei aprovada pel Parlament de Catalunya al juliol del 2015 en relació a la pobresa energètica, rebutjada pel Tribunal Constitucional. La moció es va aprovar per unanimitat i el regidor d'Esquerra, Albert Font, es va mostrar molt satisfet. És que tribunals polititzats com el Tribunal Constitucional no trepitgin els drets que es legislen en parlaments que han estat escollits per procediments democràtics. No n'hi ha prou en dir que es van venir la mà quan els tribunals ho interpreten, és evident que no són ni democràtics ni tribunals. Per últim, es va aprovar amb els vots a favor de Convergència i Unió i Junts per Sant Pol una moció en relació a la situació de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva per intentar resoldre les mancances d'instal·laments i per reforçar el pla d'ampliament de l'Hospital de Calella. L'alcaldessa va reconèixer que el Partit Socialista, sense representació a l'Ajuntament, va ajudar a presentar la moció. Abans d'acabar el ple, el regidor d'Iniciativa, Bernat Ferrer, va demanar els detalls sobre la gestió de l'Escola de Dansa i el regidor d'Urbanisme i Comunicació, Xavier Catarineu, en absència de la regidora Marta Romà, va explicar la fórmula que permet garantir els serveis de l'escola i millorar-ne la gestió. El primer any va anar relativament bé i entenem que aquests serveis acostumen a ser una mica deficitaris, però l'Ajuntament va fer l'esforç, en aquest cas, de mantenir-lo. El segon any ja vam veure que teníem una davallada de gent que marxava, en aquest cas sobretot era gent que s'anava a Calella perquè allà hi ha una estructura molt més sòlida, per dir-ho així, i teníem gent puntual que marxava i havíem de refer grups. En acabar el ple, el portaveu de Convergència i Unió, Ferran Xumetra, el portaveu d'Esquerra, Albert Font, i l'exportaveu i actual membre d'Iniciativa, Manel Puig, van valorar el ple per Sant Pol Mèdia. Tres punts importants: l'entrada d'en Bernat, del company Bernat com a regidor, que esperem que tingui molt d'encert i també a la vegada un saber fer amb tots nosaltres, i els dos punts de les mocions també molt importants, el tema de les lleis del Constitucional, que esperem que finalment s'acabin ja de suspendre, i també el tema hospitalari i mèdic, que creiem que és important que al final tot millori. Una mica de tràmit, a excepció de la incorporació d'en Bernat un altre cop com a regidor, que estem segurs que farà bona feina perquè ja el coneixem, i per l'altra, la petita moció aquesta que ens hem hagut d'abstenir perquè li veiem un rerefons polític que no ens ha agradat gaire. De fet, no en podíem esperar una altra cosa en un consistori com el de Sant Pol, aprovar una moció en contra dels recursos que ens presenten al Tribunal Constitucional i que ens tomben les lleis que el nostre Parlament aprova, ja donàvem per fet que no només s'aprovaria, sinó que s'hi sumarien tots els grups. També ha sigut el primer ple d'en Bernat Ferrer, que avui ha pres possessió de l'acte, i contents perquè veiem que seguirà amb la mateixa dinàmica i que tenim un bon regidor a la taula del consistori. Sí, tant amb les dues mocions no hem mostrat la nostra disconformitat, és a dir, que per la nostra banda satisfets en aquest cas.